L'associació de càmpings va néixer com a grup d'uns empresaris que volien uns avantatges econòmics i fer publicitat a l'exterior. Però no va ser fins a l'any 2009, quan en Josep Maria va arribar a la presidència, que l'associació va agafar un caire molt més professional. Jo el recordo, en aquella època, el vaig veure com el president del canvi generacional, perquè d'alguna manera va ser el final d'una generació, de la primera generació de propietaris de càmpings, i ell va consolidar aquesta transició, o sigui, de l'època dels fulletons, de les guies, van passar a l'època digital, d'alguna manera, no? Va ser vicepresident de la Federació Espanyola, de la Junta de la Federació Espanyola també, i sempre era difícil la gestió dels catalans a l'espanyola. Però, per una altra banda, ell va saber donar la força que teníem nosaltres i la influència que teníem a la Federació Espanyola. Jo vaig agafar el relleu d'en Josep Maria sense haver sigut mai ni membre de Junta, no? En Josep Maria era el president de l'Estació Nàutica de l'Estartit i jo el president de l'Estació Nàutica de Roses. Teníem una gran relació i en el moment en què ell va acabar el seu mandat, va ser ell qui em va demanar que agafés el relleu a la presidència de l'Associació de Càmpings, no? Bé, amb en Josep Maria fa molt de temps que ens coneixem i amb en Josep Maria hem coincidit en diferents entitats de temes de turisme, sobretot en l'Estació Nàutica. En Josep Maria va ser president del 2009 al 2016, he estat en la Junta Directiva amb ell i compartint inquietuds, passió, el turisme, que ens agrada a tots dos. Durant aquesta etapa, amb en Josep Maria de president, l'Estació Nàutica va ampliar també el nombre de socis, el nombre d'activitats, reconeixements i feina feta i, de fet, és una estació nàutica que d'altres pobles, d'altres municipis turístics han vingut a prendre'n exemple de la feina feta. Jo amb en Josep Maria oficialment ens vam conèixer l'any 2011 ell com a president de l'Associació de Càmpings, jo com a director del Patronat de Turisme Costa Brava de Girona. I la veritat és que en Josep Maria, com a conseller del Patronat, ha estat un col·laborador excel·lent, un gran professional. Amb tota la seva feina ha fet que avui s'ha convertit l'Associació de Càmpings de Girona en una de les associacions més importants a nivell de promoció i a nivell de gestió de l'Estat. I d'ell només vull dir que és una excel·lent persona, un gran col·laborador, sempre va estar al costat de totes les decisions del Consell d'Administració, s'arremangava a la mínima, vull dir que li agraeixo moltíssim tota la feina que ha fet, perquè els èxits d'aquests 7 anys que jo vaig viure al Patronat són també part d'un gra de sorra d'en Josep Maria Pla. Jo recordo que el meu pare estava molt content perquè el considerava una persona molt honesta, sincera, molt preparada i molt templada. Jo el Josep Maria el vaig veure com un home, no li agradava la confrontació, era un gran negociador i sabia arribar a pactes i acords, li agradava escoltar i sempre escoltava a tothom. Aquí ens trobem ara al càmping Les Medes. Quan parlem del càmping Les Medes, el càmping Les Medes és un model de càmping que tots voldríem, no? Hem de parlar que això és un equip i quan parlem d'un equip hem de parlar d'en Josep Maria i hem de parlar de Joaquima i dels seus fills, perquè realment avui estem davant d'un projecte de càmping excel·lent. Hem de dir que és el càmping més petit de la província de Girona que disposa d'un best càmping, no? Vull dir, és la màxima o el màxim reconeixement que fa l'ADAC als càmpings de casa nostra i el càmping Les Medes des de l'any 2013 gaudeix d'aquest merescut reconeixement, no? Amb la qual tot això es tradueix en que a darrere hi ha una feina extraordinària i un model a seguir per molts càmpings a casa nostra. Hem viscut moltes anècdotes, totes molt positives, totes molt agradables i li desitjo molta sort, no perquè li doni un reconeixement que es jubili, sinó que encara continuï molt d'anys fent feina i treballant en l'establiment i que puguem mantenir aquesta relació personal. 2 paraules importants que defineixen molt bé en Josep Maria, no? La primera i la més important, com a persona, la seva gran generositat. És una persona i és un company de viatge que no et falla mai. I la segona, és molt i molt important, la passió
per al turisme i la passió per la seva feina i per la seva família. No? És un home que amb lletres majúscules dirien la nostra gent gran és una gran persona. A casa sempre em deien que ens havíem de buscar una persona, bona persona i treballadora. Jo vaig fer turisme i va ser a turisme on vaig conèixer en Josep Maria. A partir d'aquí ens vam casar i vam començar la nostra vida junts fins ara. Vam començar el càmping i l'hem anat fent créixer. Al principi vam tenir molta feina a casa, a tirar això endavant, però de seguida que va estar arriat, en Josep Maria es va anar involucrant en coses de turisme al poble, a l'associació de càmpings, on feia falta. Com a persona, és una persona que realment és treballadora i és molt i molt meticulosa. Ho vol controlar tot, perquè no se li passa res per alt. Actualment ja hi tenim els 2 fills treballant, o sigui que esperem que el càmping Les Medes pugui durar molts anys més. Penso que el meu pare mereix aquest premi, que ha treballat molt al sector del càmping, s'ha esforçat molt, des de l'iniciar el càmping de zero fins on hem arribat i bé, molt content. A nosaltres el que ens ha deixat sobretot és la passió per la sostenibilitat, per al medi ambient, per la feina ben feta i per agradar-te la teva feina i a vegades potser ens l'ha deixat massa perquè t'acabes passant moltes hores aquí. Bé, molt bé, estic molt content d'aquest reconeixement, d'aquest Premi Jaume Genover. Jo crec que és un premi que és a compartir amb moltíssima gent, no? Bàsicament, primerament amb tota la meva família, sobretot la meva dona, els meus fills que ja estan incorporats en la gestió del càmping, amb ells agrair-los moltíssim tota la feina del dia a dia que fan per anar millorant. No? I llavors també és un premi per compartir amb tots els companys de la Junta de tots aquests anys. Primer quan estava jo de president, del 2009 al 2013, i ara amb en Miquel Gotanegra, que ens entenem molt bé, que fem un tàndem em sembla que molt a gust, treballem tots dos molt a gust. No? Bé, doncs, com deia al principi, molt content, voldria agrair a tothom que ha col·laborat per fer gran l'associació de Girona, tornaria a dedicar-hi el temps que he dedicat i amb escreix, i si pogués més, per anar fent aquest nostre sector més gran si és possible.